Bona nit. Avui parlarem d'un llibre i d'un llibre de cuina amb dos personatges, per mi, molt interessants. En Jaume Fàbregas, que deu ser l'home que ha escrit més sobre la cuina del món. Fins ara 71 llibres. Déu-n'hi-do. I la Paquita Roca, que ve d'una nissaga de grans cuiners que els hem tingut ben a la vora i que ha sigut durant molts anys el gran restaurant que teníem per aquí al costat. Paquita. Cuineres. Cal precisar això, sí, no? Sí, sí, sí. Cuineres. Sou nenes. La que cuina, sí. I la teva mare no es deia Roca, es deia Sorribes. Es deia Sorribes. Sí, sí, per això el llibre ja ho porta. I em fa gràcia que diu una dona feliç, feliç a la cuina. A la cuina. Quan en estàvem parlant d'això, de ser feliç en una cuina que fa menjar per molta gent, no ha de ser tan fàcil, eh? No, no, però era feliç, era feliç. I no sabia el que era fer un dia de festa, eh? Com ara tanquen un dia, els restaurants, ella sempre. No es tancava mai, eh? De dilluns a dilluns. Però tu anaves a buscar els xais del teu pare. Ai, sí, això sí. amb una moto, amb quina moto? Amb una Vespa? Amb una Vespa de 125, sí. Eh? Que te portava el motor al costat. No era una, deien que no era una moto estable. No, perquè se'n patinava. I portava, hi havia un portapaquets a davant de la moto, eh? Sí. Que tenia flexibilitat, i me feia anar, espera-te, a la central de Serinyà, que era un camí que no era asfaltat. Oh, eh? Hi havia un tal Vila, que tenia un ramat de xais, i havia d'anar-hi el divendres a tal hora, i havia de ser allà, aquest senyor travessava el xai amb el la barca, riu, riu. Amb la barca travessava, perquè era de l'altre costat, eh? L'altre costat de Fluvià. Llavors me'l posava el portapaquets, i lligat, que crec que encara no hi havia aquestes coses que eren una mica flexibles, sí. Bueno, m'ho lligava de la manera que podia, i la meva mare patia. Papito, aquesta nena un dia passarà. Ah, vés, que en Vila ja t'està esperant. Perquè el xai era viu, clar. Un xai viu. I aixecava la cua i deixava anar olives. Eh? Heu fet un llibre de les truites de la teva mare. Sí. Bueno, de la meva mare, no. La meva mare, ella feia algunes. Les clàssiques truites, algunes, eh? Sí, però n'he fet de tot. Jo, aquí l'única cosa que vaig voler dir és de què? El menjar, els que van viure una postguerra ens van dir que el menjar és sagrat, que no es fa malbé res. I les truites, sense abusar-ne, és una manera d'aprofitar tot, perquè aquesta n'hi ha de macarrons, els meus nets els encanten. I d'arròs. I d'arròs. Que són molt típiques de Banyoles. Exacte. Sí, sí. Tu, de tot el que et pot sobrar, de carn d'olla, per exemple, hi posa una mica de botifarra, pilota, patata, pam, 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 passat pel d'allò, i es pot fer de tot, es pot fer una truita, sense abusar tampoc dels ous, eh? No, doncs pots menjar. A part que això ara potser ser, no ens adonem, però abans els ous era un ingredient car. Sí, i tant. Car i escàs. Oh. Sobretot el 39. Sí. I més cap aquí. El meu pare els comprava. A veure, ells tenien una botiga que abans es deia Ultramarino, se'n deia. Sí. No deia, no és que d'allò, però hi havia de tot. Era estanc, era... Bueno, es venia de tot. Hasta hi havia un calaix que hi havia agulles i coses de merceria. Hi havia una mica de tot, cassoles, porrons, de tot. Era com una mica de tot. Clar. I ell comprava, la gent de pagès, esclar, tampoc no tenien, com és ara, que tenen sous i tal i qual. Havien de viure de les coses. Llavors ells venien a vendre els sous el dimecres. I compraven. I compraven. En aquest any compraven de tot. De tot. Hasta espardenyes de Can Castanyer havíem tingut. Sí. Aquella època eren unes espardenyes sense disseny. La botiga de poble. La botiga del poble. En un moment que els desplaçaments eren complicats. I tant. I que es feien amb tartana. Bueno, la gent no tenien mitjans de transport, vull dir, no. I compraven. Llavors, s'us ocorreix fer aquesta... Sí. En homenatge a la teva mare. En homenatge a la meva mare, i sí. I a part de les truites que es feien a Can Roca, en combinació amb en Jaume... És que, la veritat, sense el pròleg d'en Jaume i el disseny de la Mia Masgrau, perquè, és clar, jo feia una truita, les retratava i totes es veien iguales. En canvi, si mires el llibre, veuràs que quan és, per exemple, d'aubergínies hi poso unes aubergínies, quan és d'alls hi poso uns alls, quan és de... Ja veuràs, té un disseny molt maco, la veritat. La truita és universal, Jaume? No ho és. Perquè aquí en diem francès, en diem aquí. Bueno, això és una altra cosa. Que a França no se t'acudeixi demanar una truita francesa, perquè no existeix. Exacte, no saben què és. Ah, no saben què és una truita francesa? No. I la salsa bolognesa no la demanis a Bolonya. A Bolonya, no, què és. No, curiosament no ho és. És a dir, pràcticament jo només ho he trobat, i de fet ho explico aquí al textos, a tota la península ibèrica,
És a dir, des de Galícia, el País Basc, Espanya Estricta, els Països Catalans, fem truites, estem parlant ara de truites de coses, de truites rodones, bàsicament. Després es troba a Itàlia, que és la fritata, però França ja és desconeguda, totalment. Totalment. Troben raríssim que els expliquis... És curiós. Sí, sí. La truita a la francesa. Sí, però ells és l'única que coneixen. I si fan una truita amb coses, la fan a la francesa, diguem, amb més ous, però a la francesa. Sí. Per tant, ells sempre fan cargolades, sempre, no? Sempre, sempre. La truita rodona com a tal només es fa a Itàlia, que és la fritata, i la península ibèrica... Bueno, i jo n'he trobat una mica també als països àrabs, amb variants, eh? Per exemple, a Algèria, i a Egipte fan truita de patates, i sobre això jo tinc anècdotes de coincidir amb una gent de Madrid que feien anar al gran show dient finalment té una cosa espanyola, i els hi vaig veure, no, em sap greu, però això és un plat típic d'aquí. Eh? Anar fent amics. Exacte, sempre. Sí. No, no, sí que... No, eren gent simpàtica, altrament. I després a Tunísia, és curiós, fan truites també de coses ben fetes, però les fan al forn. I es diu tagine, que no té res a veure amb el tagine del Marroc. Sí. Per tant, truita, el sentit que diem d'una truita rodona en coses, pràcticament península ibèrica i Itàlia. Llavors, altres llocs el que hi ha, per exemple, a Grècia, fan molts ous remenats amb coses també, però ous remenats. A Algèria, a part de fer la truita, també fan uns ous remenats amb patates. Els esmorzars anglesos, ous remenats o americans? No, o anglès no. És l'americà, Scrambled Eggs, o anglès, que ara, per cert, sobre això hi ha hagut un escàndol, o English Breakfast, o esmorzar anglès, que realment és un gran esmorzar, s'ha de dir, perquè han fet una pizza a Benidorm, amb esmorzar anglès, i que té mongetes, jo en dic mongetes amb aigua ras, perquè són amb salsa de tomàquet, amb ketchup, sí, és bastant, de llauna, a més. El baked beans. Després té un parell d'ous ferrats, té bacon, té salsitxes, xampinyons i tomàquet. Però això realment són els ingredients de l'esmorzar anglès. Ho dic perquè avui a RAC1, bueno, avui fa 8 dies a RAC1, doncs deien que en aquesta pizza hi havien afegit, com a concessió italiana, el tomàquet és xampinyons, no és veritat això. Bé, però tornem a les truites, que ja és ben curiós que només a Itàlia, com he dit, l'única diferència potser de les truites italianes, que també en fan de molts tipus, és que ells, com que tots els seus plats hi posen formatge, doncs també hi solen posar formatge. La truita és una alternativa, com deies tu, per aprofitar el que t'ha quedat, i a més és un plat prou contundent per animal personal, no? Ara, jo, per exemple, a casa la meva mare feia la clàssica de patata i ceba. La gran fama que has de fer. I ceba. Però llavors també em va inventar una, que també surten aquí, que el meu pare no podia menjar farina. Tenia algú de diabetis, bueno, per el que sigui, no d'allò. I llavors em va fer una que la feia. Feia una truita a la francesa i la rellenava... La farcia de carn de canelons. La cargolava, llavors a sobre hi posava salsa de tomata. I així, per exemple, quan... Esclar, no hi havia res de farina, per exemple. No, no. A part que aquí tenim tradicions, també, que jo al llibre n'hi he posat alguna, que són truites sense ous. Com sense ous? Que són a base de farina. La farina. Sí, que és molt típica del pa de Bastany, sobretot una que es feia... El meu poble havia venut... el segar i el batre, sobretot el segar, que era una truita de farina molt grossa, es feia una paella enorme, i es menjava per berenar. I a Catalunya Nord és dels pocs plats catalans que s'han mantingut. Ells en diuen, encara es fa, I no hi posava nous, en aquesta? No, no, de cap manera. Ah, no? Farina, sí. Farina i aigua. En alguns casos es feia una mica trampa i s'hi posava un ou, però només un per 4 o 5 persones, I a les Terres de Ponent també es fa, allà es diu truita en trampa, precisament. Llavors hi ha molts plats basats en la truita en trampa, és a dir, per exemple, plats de bacallà, de Setmana Santa, que s'hi posa aquesta truita tallada a triangles. I a Catalunya Nord fan una truita de Pasqua, que encara es fa, que és aquesta mateixa, que jo també la faig, que es fa amb farina, s'hi pot posar un ou, però amb molt poca quantitat,
i s'hi posa botifarra negra i cansalada. És deliciosa. Jo fa poc la vaig fer un esmorzar que teníem uns amics, que tu ja coneixes, els hi vaig fer aquesta truita, i que realment sorprèn molt, però és una truita tradicional. El que heu fet en el llibre són truites que coneixíeu, que es feien, no heu fet cap invent. No, no, invent no cap, aquí això no és... a veure, jo haig de dir que ja tenia un llibre sobre les truites, que passa, com que produeixo massa, no trobava editorial, i em va venir molt bé la idea d'ella de fer un llibre, que hi van incloure aquestes de la seva mare, com per exemple aquesta tan sorprenent que ha explicat, d'una truita cargolada amb la carn de canelons. Carn de canelons. D'altres que són sorprenents, perquè jo les coneixia, per exemple la truita de macarrons que es feia a Can Japet, quan jo era estudiant, era típica de Can Japet, de nit, exacte. I la d'arròs també, que la de macarrons, però si bé amb espaguetis, també es fa a Nàpols. Per tant, hi ha moltes coincidències. Si a Nàpols jo n'he menjat, en una casa, i jo els vaig dir, ostres, doncs mira, nosaltres fem el mateix, però amb macarrons, exactament igual. Per tant, hi ha coincidències. Tens un bon record de la teva mare, molt, molt bon record. És curiós, és maco això, tenir un bon record. Però molt bon record. A més, una dona pacífica, treballadora, que no sabia el que era fer un dia de festa. Ja ho has dit abans. Sí. Vull dir, és molt fort això, I en canvi era una dona feliç a la cuina. Era feliç. I ara és el gran moment de la cuina de casa teva, no? Va ser el gran moment de l'explosió, no? Sí, sí, sí. I ara, gràcies a Déu, també ha tingut continuïtat, perquè també una meva germana, la petita, que per això va posar un restaurant, i en diuen la Roca Petita, que és a la carretera, perquè era la petita de Can Roca. Ha estat un restaurant de culte, també. Té un gran restaurant, també. I també, vull dir, també fa menjars d'aquests clàssics menjars, vull dir, no... La teva mare també era dels restaurants de caça, no? Ui, la caça, sí. La llebre i la perdiu, però esclar, això ara, per exemple, en trobes sempre, perquè hi ha congelats, la gent congelen i tal, però aquella època no. Era una època molt limitada, que la gent et portaven perdius i llebres. En Josep Pla hi anava sovint. Sí, en Josep Pla, i tant, tenim fotos d'en Josep Pla allà a Can Roca, que hi anava. Sí, en un llibre que vaig fer sobre en Josep Pla, que està exaurit, en parlo. En parlo de la meva mare, sí. Sí, sí, sí. En fi, del Pats, incloent la truita, que en Josep Pla també li agradava molt. Sí, ui, sí. Els canaons, que eren famosos, també. Té una foto allà, que ja surt en Josep Pla amb tot, veníem tot una colla d'amics, i en fi. I no sé si en Dalí també hi va ser una vegada, també. Jo no... Bé, jo per circumstàncies vaig anar a viure... Vaig viure molts anys fora. Això hauríeu de comentar, perquè em balla pel cap que en Dalí també hi va anar. En Dalí, podria ser. Sí, sí, en Dalí anava a restaurants d'aquest tipus. Però és lògic que hi passés un personatge com en Dalí. Bé, però llavors encara no era tan personatge, per dir-ho. No, no, i a més, una altra qüestió. En Dalí, quan parlava amb periodistes de Barcelona, donava una imatge totalment diferent del que era en realitat. És a dir, donava imatge que en menjar també era molt esnob, que només menjava crestes de gall en un restaurant de París, i jo, quan el vaig conèixer bé, perquè vaig fer un llibre sobre ell, ell em va dir que se n'enfotia literalment, dels periodistes. A mi el que m'agrada és la cuina de sempre, el fricandó, els barats oberts per l'esquena, que ho deia així, l'estil del pescador, és a dir, la cuina tradicional, que era la que es feia a casa seva. Però ell cuidava la imatge. Sí, naturalment era una obra de teatre. Una imatge. Sí, una imatge que estava molt ben feta, però quan parlaves amb ell i notava que eres d'aquí, doncs canviava totalment. Se t'obria, no? Sí, sí, era una persona absolutament normal. Educat, també és educadíssim, sense cap problema. Per casa teva ha passat moltíssima gent. Sí, la veritat és que sí. Perquè en aquesta... Estàs parlant de la postguerra, tu. Sí. Tu ets nascuda just després de la postguerra. Jo vaig néixer, sí. El 39. Jo vaig néixer el 39. Quina punteria, eh? Però espera't, jo a vegades deia a la meva mare, esclar, si vaig néixer el 39, era quan va acabar la guerra, van haver d'engendrar el 38. Llavors li deia, dic, i soc filla. O sigui, soc filla d'una escapada, No s'ho creu ningú. Soc una mica feta i deixada. Però es necessitava molta moral per tenir un fill amb el 39, O sigui, que ets d'una gran collita. Mira, només et diré... Molt curta, la collita del 39. Que sí, era curta. Per circumstàncies vaig anar a viure jo a Caldes de Montbui amb els avis, que tenien la farinera d'allà. I del 38, del 39, érem dues. I del 40, dues classes de 30. Les carmelites, O sigui, que 60, dues al 39. I que encara és una amiga que encara a vegades l'he vist i així. I del 40,
dos classes de 30, posar 60. Fins al 39 m'has feia falta molta moral o viure pagès. Sí. Que la guerra també la veu viure una, o sigui, una mica diferent. Escapades. Vaig néixer per casualitat, Jordi. Bueno, el llibre l'ha editat La Mia, que s'ha fet, s'està fent un tip d'editar llibres propers i sempre és una alegria que els editors s'apropin. I té un disseny molt maco, la veritat és que té un disseny molt maco. I el que és fotografia i recepta. Sí, és a dir, que el llibre permet, seguint les instruccions, fer tota la truita. Totes les receptes explicades pas a pas, amb els ingredients, i donant detalls que a vegades no s'hi pensen, o cuiners sovint no hi pensen, però que si tens una perspectiva més de gent que ha de cuinar i que no ha cuinat mai, doncs ho tens en compte. I per tant, sempre hi ha algun truc, diguem, especial a les receptes. O sigui que ajuda, no és un llibre de només llegir, sinó de tenir a la cuina. Jo dic, sense en Jaume i La Mia, la veritat, no m'hagués vist en cor de fer-ho, Ha sigut prou valenta, no? Què? Ha sigut valenta tirar endavant això. No, valenta no. Mira, em vaig assessorar amb persones professionals, Jaume? L'heu presentat a diferents llocs? Mira, moltes llibreries s'han exhaurit per tot, Sí. No n'hi ha cap llibreria, No, a Banyoles, que no hem fet cap presentació. No, presentació no. Però les llibreries que els varen portar s'han acabat. Jo vaig mirar a Girona i d'allò, o sigui que de la quantitat que varen fer... És que és una edició que originàriament ella volia que no fos banal, que no es vengués. Sí. Jo vaig insistir que sí, que com a mínim a Banyoles es pogués trobar, que és el que ha passat. Per tant, d'altres vegades no s'ha fet presentació i jo diria que es deu trobar a les llibreries de Banyoles, no sé si alguna de Girona. Ni Banyoles ni Girona no n'hi ha cap. Ah, ja no en queden. Hi ha més llibres de la cuina de casa teva, de la teva mare? No hi ha res. No, és curiós, no? Hi ha escrits d'en Pla, hi ha escrits de... I seria és una llàstima perquè, de veritat, ara mateix... El pròxim llibre d'en Soràs, aquest. Clar, heu de fer el llibre de la cuina de Can Roca. I saps què em sap greu en aquest llibre? No haver-hi fet una pàgina dedicada al meu pare, perquè el meu pare, ell era el que es cuidava de portar la gent, tenia aquell cotxe d'estartelat, bueno, que hi portava 9 persones a dintre. Era una rúbia, no? La rúbia d'en Roca tenia fama. I ell, per exemple, cuidava molt, feia les amanides, i feia unes amanides espectaculars. I em sap un greu no haver-ne fet una, perquè posava una plata grossa i posava una tomata per persona. I la meva mare, que mirava més prim, deia, papito, aquí n'hi hauria per 2 persones. Deixa'm fer la meva. Feia unes amanides, Jordi. Home, ja ho deia. Un altre llibre que solia fer seria el de les amanides. Sí, però d'amanides, clar... Ui, n'hi ha... No preocupis que ja tinc un recull de 300 amanides. El de les amanides, sí. No, però jo vull dir de les que... Ell feia una gran amanida, per exemple, i posava... Al mig hi posava la ceba, tota esverdellada, pam, pam, pam. Però amb una plata així rodona, Després hi posava l'escarola, després hi posava l'enciam, després una tomata per cap, que la meva mare li deia, papito, que n'hi hauria per 2, una tomata. I llavors ens deia, enfileu-me olives. Saps què vol dir enfilar olives? No. Agafar un palillo, posaves 3 olives i s'aguantaven dretes allà. I espàrrecs. Però t'asseguro que eren espectaculars, Doncs és una pena que no hi hagi un llibre sobre la cuina de Can Roca, perquè ha sigut que no teniu res a veure amb els germans Roca, al marge de la coincidència. I penso que ja la fem, la idea, la llibre... I a veure si ho fem, A veure si ho fem, Ara ens posarem a fer llibres de cuina. Ai, sí. Home, jo de fer-ne, perdona, de fer-ne així amb senyors ja tinc experiència, perquè em vaig fer un de Menorca, de cuina de Menorca, amb una senyora d'allà, després em vaig fer un amb Oviant com a Abada, o cuina dels Pirineus. Sí, Bueno, i amb senyors l'últim amb l'enriquer-se, aquest de viatges per a la Mediterrània. Per tant, jo em sento molt còmode treballant o bé separats, com en el nostre cas, o a quatre mans. Que no és mai, això. En tot cas, en el cas aquest que et deia de la cuina del Mediterrani, cadascú anava per la seva, però com que ens enteníem tan bé, no hi havia cap problema, diguem. Vull dir, per tant, si t'entens amb bona persona, doncs no hi ha cap mena de problema. Tu segueixes col·laborant en premsa. Sí. Durant molt temps et vaig llegir El Temps. Encara hi estic, però El Temps ja saps que hi va haver un canvi per culpa del fill de la Villabonga, que és una anècdota bastant increïble, doncs em va trucar l'Eliseu Climent dient que hi havia d'haver canvis, que hi havia aquest nou director. El director em va cridar,
vaig anar allà a la redacció i se'm va presentar vestit de jueu ultraortodox. Però literalment, no solament en quipa, sinó amb una túnica i aquella cosa, aquell drap que porten a filagarsat. Sí, aquí al costat. Sí, bueno, jo vaig dir, ui, això no anirà pas. No anirà pas. No, és una manera estranya de començar. Home, i no va anar bé. Esclar, va destruir la revista, la va destruir. Va portar unes idees de bombero. Que ja... Va ser quan va sortir Mira, també, no? Sí, tothom. En Mira va sortir. Jo encara hi soc, hi estic en Pontilla. Sí. I de tant en tant, però jo ja vaig dir, el sistema aquest que pretens de publicar un article cada 3-4 mesos, la gent ja t'ho buidarà. No té sentit. I ell tenia la idea de bombero, que això es feia als Estats Units. Vaig dir, mira, en dubto, no crec que sigui així. Justament, la gent ara llegeix coses breus, que ja era el format que hi havia, que funcionava, i no articles llarguíssims, que, bueno, i mira, ja, la desgràcia és que això es manté aquesta tònica, i, bueno, és així. També estàs al Diari de Girona, no? Sí, i en digitals estic en 7 o 8 publicacions digitals, també un gran diari, Diari Gran del Sobiranisme, d'altres en paper i digitals, com Girona Gastronòmica, sí. Bueno, i d'altres que ara no recordo, també de Mallorca, de València, etc. A veure, ja perdo una mica el compte, perquè els digitals són bastants. I què has editat últimament? Jo t'he perdut Últimament he fet, potser un dels llibres que estic més content i més sorprenent, és un que és un que es diu La cuina més exquisida de la Costa Brava, els tapers, sí. Perquè és un descobriment, realment. És a dir, resulta que hem tingut sempre una mica el mite, que jo mateix havia cultivat, de que els pescadors eren els inventors de grans plats, com el niu i tot. Sí. I amb aquest llibre sobre els tapers, tenia la sort de poder entrevistar encara força tapers, de caçar, de la costa, doncs, resulta que els pescadors no tenien temps i eren pobres. Els tapers tenien temps i eren rics. Això és veritat, això. Ah, exacte. I per tant, els que realment van inventar els grans plats que després els pescadors es van apropiar, van ser els tapers. Per exemple, el niu. El niu és un invent dels tapers. El simitomba, totes aquestes coses venen d'aquesta època. Sí, sí. I una cosa que a tu t'interessarà, el primer xampany que es va fer a la península Ibèrica van ser uns tapers de Tossa, que havien fet diners a Amèrica, sí, sí. I la casa encara existeix. Sí. Ah, sí? Sí, sí, el primer xampany. Hi ha un gran treball sobre els orígens del mètode Champenoise a Catalunya i aquests són els primers. El que passa que van desaparèixer, sí, molt ràpidament. Temps. Però va dir, el tapés era una gent molt refinada, que bevien xampany, sí. Estaven en contacte amb la cuina francesa, vull dir, però a la vegada va reinventar tot el lèxic. Per exemple, a Cassant deien anar a fer un xec-xec, i a la resta de la Costa Brava un xèflis o una xèfla, sí, sí, és el llenguatge de tapers. Després, un altre que també he fet, que n'estic molt content, és un amb més de 600 pàgines, lletra petita, que jo no la puc llegir, perquè tinc una edat, que l'ha editat a la Universitat d'Alacant, que és Cultura i Patrimoni al País Valencià, que és un llibre que hi ha una campanya ferotge en contra, el títol, esclar, això del País Valencià, i saps que el bebé és d'allà, no ho poden suportar. Sí, és una altra de les assignatures. Aquest llibre, ara estic cobrant a la Universitat d'Alacant, perquè imparteixo màsters, i ara precisament aquest estiu a l'Institut d'Estudis Catalans i aquesta universitat, això és una cosa interessant, perquè tenen menys prejudicis que a València, els d'Alacant, curiosament. Sí. Estan en una situació tal límit, que llavors fa que allà puguis parlar amb tota llibertat de Països Catalans, i farem al Pirineu unes jornades intentant demostrar de com la cultura valenciana en gastronomia i altres aspectes, com la llengua, ve de Lleida. Que serà una cosa, jo crec, bastant important. Sí, quants has fet, dos llibres? 71. Quan? 71. Mare I quatre grans enciclopèdies, així. A casa teva hi havia molts francesos al restaurant. Sí, i tant. Era l'època dels francesos, sí, venien, sí, sí, també a menjar i aquí. Tant. Hem de plegar ja, ja ens hem menjat tot el temps. Tu, i faltava una truita, O sigui, aquest és el més senzill, doncs. Escolta, per què veniu a presentar un llibre que no es pot comprar, ja? Com pot ser que no es pugui comprar? Jo insistia que sí, que s'havia distribuït, però ella no volia, que consti. Ella deia, no, és un llibre d'homenatge a la meva mare. Jo no faig per... Mira, per un homenatge. Hem de dir que, evidentment, no ho vam fer per negoci, jo que no cobrem res, per tant...
Amor a l'art. Però m'agradaria que es distribuís. Eh? És un llibre molt ben editat, la Mia ha fet una bona doncs mira, edició. Farem una segona edició. Exacte, eh? I que es pugui distribuir a les llibreries. Per tot arreu. Moltes gràcies, enhorabona. Paquita, ha costat una mica que vinguessis. Eh? Ja fa setmanes que et persegueixo. Eh? Bueno, jo i més gent d'aquí a la tele. Gust, eh? Ja saps que formes part de la meva família. Molt bé, eh, Jordi? Moltes gràcies. Enhorabona per la feina i gràcies per haver vingut. Parem un moment i tornem de seguida. Molt bé.